Fa uns 3.000 anys, a gran part d'Europa, hi vivia un antic poble anomenat els celtes. Per aquestes dates, quan els dies s'escurcen i la nit és més llarga, tenien una tradició, el Samhain. Era una festa amb un gran sopar per recordar els seus amics i familiars que havien mort aquell any. El costum no es va perdre, i molts anys després, quan gairebé tota Europa ja era de religió cristiana, un papa, anomenat Gregori IV, va decidir que l'1 de novembre fos declarat Festa de Tots Sants i que servís per recordar els morts, o sigui, com l'antic Samhain. I se celebrava la vigília, o sigui, la nit del 31 d'octubre. Es fa un sopar on es mengen els productes de temporada. A Catalunya, moniatos i castanyes i uns pastissos anomenats panellets. L'origen dels panellets no se sap del cert, però es creu que s'inspiren en els pastissets dolços fets d'ametlla que feien els àrabs fa centenars d'anys. A Catalunya, com en molts altres països, les campanes de les esglésies tocaven tota la nit i a les masies es posaven espelmes dins d'una carbassa o un nap com un senyal per convidar les ànimes dels morts o per fer por als més espantadissos. I l'endemà, molta gent aprofitava que era festa per anar al cementiri a portar flors a les tombes dels seus familiars. És un costum que encara es manté. Però llavors, d'on ve el Halloween? Doncs dels Estats Units, on els migrants europeus hi van portar la tradició de celebrar Tots Sants. En anglès, Vigília de Tots Sants es diu All Hallows Eve. I amb el temps, aquesta frase es va convertir en una paraula, Halloween. Als Estats Units va triomfar molt el costum de foradar carbasses, però hi van afegir més coses. Els nens es posaven disfresses per fer por i anaven per les cases demanant llaminadures. En diuen trick or treat, que vol dir broma o regal. Per la influència del cine, aquest nou costum s'ha acabat posant de moda a tot arreu. I ara, també molta gent a Catalunya es disfressa i fa el broma o regal. O sigui, que la nostra castanyada tradicional i el Halloween nord-americà tenen el mateix origen i celebren exactament el mateix. Feu el que vulgueu, perquè en el fons l'important és que passeu una bona festa.